I anem a la secció d'esport, perquè a prop de tu també té que ficar-se les piles en l'esport després d'estos Nadals. I tenim així a Vicent Cucarella, esportista esportiu d'esta casa, i que ens va contar... Doncs pues bueno, ja m'ha dit que tinc un sopar per ahir. Vicent, com estem? Sí, efectivament, Susana. Bona vesprà a tots els espectadors del grup de Ribera Televisió, València i l'Horta Televisió. Efectivament, te recordaràs que fa poc de temps portarem així al president de la Unió Esportiva Carcaixent, a Pepe Vidal, i va dir que si el Carcaixent era capaç d'acabar la primera volta de la Lliga imbatit i líder, acabat imbatit i líder, perquè ho celebraríem. Un sopar, una piqueta, una copa de xampany, ho celebraríem. Sí. Per tant, pues, quan el senyor Pepe Vidal vulga, pues, nosaltres anem i ho celebrem en companyia d'ells. Ah, pues jo encantadíssima. Bueno, i per ara, pues, això, com diem, acabar la primera volta de la Lliga en preferent, al fi d'aquestes festes nadalenques, i se jugà encara el dissabte passat un partit que quedava de preferent aplaçat, perquè quan se devia haver jugat va ser quan aquelles ratxes de vent i òbvia tan greus que hagués així la Comunitat Valenciana, doncs se va tindre que aplaçar el partit entre la Unió Esportiva de l'Alcúdia i l'Alcàsser. Un encontre que es disputà el dissabte passat i el que estiguérem allí en Ribera Televisió, i que els oferirem doncs, precisament avui per la nit. Avui per la nit els oferirem. I s'encontren entre la Unió Esportiva de l'Alcúdia i l'Alcàsser, on el conjunt alcudià acaba guanyant per 3-1, en un encontre en el que s'adelantà primer el conjunt d'Alcàsser, 0-1, però que després a la segona volta li pega a la volta el conjunt de l'Alcúdia, el conjunt dels Arcs, i guanyar 3-1. Per tant, primera volta de preferent, grup tercer, finalitzada per complet, i el Carcaixent ha acabat com a líder i com a conjunt imbatit, en la categoria de preferent. Pues enhorabona, enhorabona. Qui m'ha dit de treure-se aquest honor? Ah, això va ser el de l'Alcira. Sí. I això va ser de l'Alcira. El de l'Alcira. Jo m'apunte a tot. Bueno, de l'Alcira n'hi ha que parlar, de l'Alcira n'hi ha que parlar també, perquè este dissabte, també a les 4 de la vesprà, es desplaçava a Atzeneta per a jugar l'últim partit de la primera volta de la competició lliguera de tercera divisió en el grup 6è. Un encontre era molt complicat per a l'U d'Alcira. L'Atzeneta és un conjunt molt poderós que capitaneja David Albelda, l'exjugador del València i exinternacional, capità del València, i està d'entrenador en l'Atzeneta. L'Alcira arriba allí com a quart classificat en lloc de promoció d'ascens, i l'Atzeneta estava a 4 punts de la Unió Esportiva Alcira. Al final de l'encontre se l'emportà l'Atzeneta, com vostès saben, guanyar 1-0 en el Mercus 7, en el minut 7, marcà Ayo per a l'Atzeneta, que per cert era el primer gol que marcava aquest jugador en aquesta temporada, i s'emportà l'encontre. Per tant, la Seteta ara s'ha quedat ja a un punt de la Unió Esportiva Alcira, a punt d'entrar en les places de promoció d'ascens. La U de Alcira, pues, en la finalització d'esta campanya, pues, n'hi ha que dir que l'ha fet a bono. L'ha fet a bono, perquè si està entre els quatre primers, els que poden jugar la fase d'ascens a segona divisió B, és perquè ho han fet bé, estan entre els quatre primers, no, Susana? Aixina és, aixina és, i que seguissin. El que passa és que la gent s'esperava que se traguera alguna cosa més en Alceneta. No va poder ser, no va poder ser, el futbol... Aquells marcaren en el minut 7 i a partir d'ahir l'Atzeneta se dedicava a guardar la roba, l'Alcira volia a dominar l'encontre, però no va poder empatar el partit per lo menos. Però tant va perdre 1-0. I també n'hi ha que dir-los que ahir, com saben vostès, s'oferirem l'encontre que disputà el Paterna de tercera divisió, i què més es tenia que dir? Pues tenia que dir que en balonmano el conjunt femení de l'Alcúdia, que milita en primera divisió nacional, el Ribera Alta d'Alcúdia, pues, també ha ajornat aquestes festes, pues, no ha disputat ningú encontre, i comença de nou la competició aquest cap de setmana, i ho farà visitant al conjunt del Picasset. Un encontre en el que a priori són favorites les xiques de l'Alcúdia, van co-líders, ahir dalt empatats a punts del primer classificat, però tant visiten el Picassent, que és un conjunt de la mitjania de la taula, i normalment deuen de guanyar les xiques alcudianes. I continuar en aquests jocs, primer i segon, que són els que donarien opció a disputar la fase d'ascens a la divisió d'honor. Per tant, esperem una victòria d'elles. I novetats, però novetats n'hi ha moltes. Ara, quan ve l'hivern, que acaba una volta o comença l'altra, els equips que no han complit els objectius, normalment el que solen fer és donar el passe per nota als entrenadors, perquè, clar, és més fàcil donar-li el passe per nota a una persona que a 15 jugadors de l'equip. Això és el que parlem sempre, és el que diguem sempre. Que a 15 jugadors de l'equip.
En aquest aspecte, per Roberto Granero, que estava treballant en el conjunt bas, en la base de l'Alcúdia, pues ha sigut fitxat per el Xàbia. L'equip del Xàbia vol estar entre els tres primers per fer la promoció d'ascens a tercera divisió i no estava. Entonces li han donat el passe per Nadal a l'entrenador i Roberto Granero, que és un gran entrenador, amic d'esta casa, pues mos alegrem que ho hagi fitxat per el Xàbia, perquè el Xàbia sí que té possibilitats de col·locar-se en aquesta situació. I també un entrenador que va tindre molt de lío, com tu saps, en Luis Enrique, el seleccionador nacional, sí. De que Luis Enrique se deixà per la enfermedad de la filla, sí. Se queda Robert Moreno. I després ha tingut jaleo en Robert. Quan Luis Enrique va dir, jo ja puc donar, Robert Moreno no volia anar-se'n. I Luis Enrique va dir, tu te'n vas perquè sóc jo. Que jo m'ho deixi per la enfermedad de la meva filla. Per un cas major. Que em va descansar. Però Robert Moreno ja té equip. Ha fitxat per el Mónaco. El Mónaco, conjunt de la primera divisió de la Lliga Francesa, pues Robert Moreno fitxat en el Mónaco i estarà en el Mónaco. I quina altra novetat es podria contar? Pues ja per a finalitzar, el que vulguis. S'ha acabat la primera ronda i ja ens estem la segona ronda. Hay nou partits nous. Pues efectivament, l'Oriola també ha canviat d'entrenador, ha fitxat ara Gerard, l'Oriola que està en segona B i que no pot decidir ahir la cua de la categoria, pues també ha canviat d'entrenador. I res més, quan dius Susana, any nou, vida nova, partits nous, encontres nous, l'U del Cira viatja este cap de setmana a Villarreal a enfrontar-se al Club Deportiu Rodo i esperem que allí sí que aconsegueixi la victòria perquè si no es pot perdre la plaça que ara té com a quart classificat de la Lliga. Desitjar-vos a tots vostès bon any, a Susana ja ho sabem vostès, està pues, per desitjar-li també el millor que n'hi ha i que siguin feliços. I que el proper divendres, pues, així estarem Pasqual García i un servidor de vostès per oferir-los tota la informació en el programa de la prèvia que sempre fem. Vale, tornada al col·le. Moltes gràcies, Vicent. Vinga, adeu. Moltes gràcies. Bona vesprada.